Es que poden tindre a la localitat de Villenades, havien fet un xicotetàs, però és que paga la pena insistir en aquest mercat medieval en el qual tots els veïns formaven d'alguna manera part i creen que n'hi ha alguna iniciativa de més d'allò més curiós que res. Maria José ens en traurà ara de dubtes. Bueno, és que este mercat és únic i el que fa únic és que darrere, com us comentava, no n'hi ha empreses, no n'hi ha organismes, sinó veïns. Veïns com, per exemple, es treu un grup de teatre que se diuen Las Pencas de la Laguna i Los Nabos del Pinar, que s'encarregaran d'amenitzar amb un teatre, diguem, este ball medieval, els carrers del barri del Raval. Important destacar l'escenari, sobretot destacar el paper de l'Associació de Veïns del Raval, que són els encarregats de transportar-nos a l'edat mitjana en un mercat en el qual cal destacar moltes coses, perquè se pot semblar a altres mercats medievals, però és únic. Sí, es único porque lo organizamos los propios vecinos con muchísimo corazón. ¿Cuántos vecinos? Pues mira, somos un grupo de 25 vecinos trabajando como locos para llevar adelante un espectáculo increíble. ¿Cuántos paradetes, cuántos espectáculos? Mira, hay 160 puestos de artesanía y un sinfín de espectáculos durante todo el fin de semana. Magia en la calle, teatro, juglares y trovadores, vamos a poder estar viendo animales de granja, ocas que discurren entre la gente, paseos en burro y un sinfín. Pero Pepe, una cosa que no se nos olvide, que es una manera de aprofitar el barri. L'escenari el teniu ben fàcil, perquè l'estructura del Raval és medieval. Anem a aprofitar també perquè se poden visitar coses que no se poden visitar la resta de l'any. Pues sí, por ejemplo, aquí tenemos la iglesia de Santa María y el campanario. No se puede visitar en ningún momento del año excepto en el mercado medieval. La gente puede subir hasta el campanario, pasar por el mecanismo del reloj y llegar hasta la barandilla que se vislumbra todo el barrio medieval, el casco histórico de esta bonita ciudad que te lleva realmente a la Edad Media. Molt bé, Pepe, aprofitarem. Però també hi ha una ocasió única en este mercat medieval, companys, i esta és la sorpresa que vos dia. Jo crec que hauríem de canviar la música per començar al Tachín Tachín, perquè vos presente a esta parella. Són Pilar i Roberto i és la primera parella des de l'edat mitjana que es casa allà dalt, en el castell de Villena. Hola. Com ha sorgit això? Va ser una iniciativa de l'Associació de Veïns? Y me imagino que mucha ilusión. Mucha, mucha ilusión, sí. La verdad es que sí. En mi barrio y, bueno, pues algo único y, bueno. Porque vosotros vivís fuera, vivís en Lérida. Sí. Y el sueño de Roberto era casarse en un castillo. Toda la vida deseando casarse en el castillo. Sí, sí. Y tú aceptaste. Yo no sé cómo esto de la boda medieval, cómo lo veías, porque además vais a ir vestidos de novios medievales, vais a tener arqueros. Sí, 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 sí. O sea, es como dar un paso atrás en la historia, intentar creerse un poquito el papel y además nos van a ayudar todos. Y María José. La verdad que encantados, encantados. Digues, digues. No, però és una boda autèntica. Comenteu alguna coseta? Té valor notarial, el registre civil, independentment de l'atrezzo medieval que porten. Home, i tant, que me pregunten si té valor la boda, i tant que té valor, com a dir, autèntica, autèntica. Sí, sí. I les aliances les heu fundit, perquè este detall a mi m'ha encantat. Ja teneu les aliances preparades, i què ponen vostres aliances? Bueno, nuestras alianzas pone, hemos cogido un texto élfico, en el cual pone que lo más bello que te puede suceder es amar y ser correspondido. I és el que vos ha passat a vosaltres, eh? Heu estat 10 anys junts i a més és que m'estava contant, Pilar, que a ti te daba igual el castillo. Tu veías un castillo a Mallorca i tu te querías casar en un castillo. Al final ha sido el de tu pueblo. I l'autopista passa por la que dices así. L'associació, porque es un castillo que me trae muy buenos recuerdos de la infancia y estas calles. Bueno, nunca las había visto así, pero bueno, una ilusión cumplida, ¿no? Oye, y los trajes listos ya, ¿no? Ya están, calentitos, calentitos. Bueno, no he pogut veure el de la novia perquè a això has pecat el dia de antes, però jo estic convençuda que aneu a ser molt feliços perquè sobretot aneu a tindre una boda espectacular. Que ho disfruteu molt. I bueno, per la resta, ells van a disfrutar demà. Demà la boda serà una, són els encarregats de fer la inauguració oficial, serà en el castell i per la resta. Continueu disfrutant de l'espectacle. És fins al diumenge, tenim 160 paradetes i molts espectacles, tots a càrrec de veïns, molt important. Bueno, n'hi ha empreses, però sobretot el mèrit que tenen els veïns de l'Associació del Raval, companys. Hi ha un ambient envejable, eh? Sí. Per anar ahir a visitar Villena, a aquest mercat medieval. Moltíssimes gràcies, Maria.